A veure, repassem-ho. Ets de Connecticut i t'has canviat a l'Acadèmia de Bel Air i t'entrenes a l'equip de rem. Aviam, on estudiaves abans? Andorra? És Andorra! Au, va, cap a casa! Era broma, tio. Tranqui, presenta. Perdoni que el molesti, doctor Mumford. Tinc un amic que acaba d'arribar a Bel Air. És la nova estrella de l'equip de rem. Li presento? No. Respecto la seva voluntat. Però li volia dir que xapó pel seu partit de polo. Està en superforma. Ah, l'has vist, eh? Perdona, com et deies? Smithers, senyor. Keep Smithers. Molt bé, seu Smithers. M'hi puc apuntar, senyor? No. I doncs, Smithers, a quin institut vas? Quina carrera vols fer i a quina A universitat? l'Acadèmia Bel Air, cirurgia toràcica, a Princeton. Toràcica, la meva especialitat. Quins aspectes t'interessen més? El tema d'obrir? Ah, és la part que més m'agrada. Escolta, m'alegro que siguis aficionat al polo. Tinc una col·lecció impressionant d'àrabs. Ah, sí? Amb els turbants i tot? Molt agut, Smithers, molt agut. Una mica més i m'ho crec. I em pensava que eres un fantasma. Nítala, la meva filla. Vols que te la presenti? Bon dia, senyor. Quina pregunta, la gran pregunta. És que sóc terriblement tímid amb l'altre sexe. Au, i ara, i ara. Hola, papa. Oh, Cuca. Et vull presentar un noi. Mimi en Keep Smithers. És de l'equip de rem de Bel Air. Tot un senyor, instruït i aviat un gran cirurgià. M'afalaga, senyor. Us deixo sols perquè en raoneu. Mimi. Escolta, abans que et rebaixis i que et posis en evidència dient absurditats, deixa'm les coses clares. No estic més que farta de fantasmes pretensiosos. Què? No m'interessa cap titella que li segueixi el joc al meu pare. Jo vull un tio de debò, un tio perillós, un home excitant. Un tio del carrer. Què et fa tanta gràcia? Que fort, que fort, que fort, que fort, que fort, que fort, que fort. Nena, jo sóc el teu príncep, baby. Jo passo d'aquest rotllo pijo, vaig així perquè m'ho ha dit en Carlton. En realitat, sóc el tio més xungo del barri. És la pitjor representació de negrata que he vist mai. Ei, que no és bola, sóc autèntic, tia. Ei, Carlton, vine. Mimi? Kip? Carlton, vols fer el favor de dir-li qui sóc jo de debò? Qui ets de debò? Sí. En Keep Smithers, de Connecticut. S'acaba de canviar d'Andover a Bel Air per entrar a l'equip de rem. No. Vull que li diguis d'on sóc de debò. D'Anglaterra?